Avui, una ruta amb història. 8 de desembre de 1950. Un avió de C-3 carregat amb taronges, correspondència i gots de paper s'enlaira en direcció a Perpinyà. El plàcid vol comença a estroncar-se tot arribant a l'Empordà. Som a començaments de desembre i fa un temps molt dolent. A les Alberes hi ha estacionada una tormenta de pluja, vent i neu i la temperatura no supera els 4 graus. El capità Magín intenta desviar-se per poder superar la tormenta. Fa un parell de voltes, però de cop i volta té una catàstrofe i avisa la resta de passatgers que es cordin el cinturó. No els hi dona temps a assegurar-se. S'estavellen a 780 metres d'altitud i a 150 de superar les muntanyes. Són les 6 de la tarda i els requisents han escoltat l'impacte. Veuen la columna de foc i fum. Es munta una operació de rescat. Pel camí, els rescatadors es troben sota el coll del Forcat a 3 dels passatgers que, tot i estar ferits, podien caminar i són evacuats cap a Figueres. El quart supervivent és evacuat sobre les 10 de la nit cap a l'hospital. Certament han tingut sort. Al no acordar-se els cinturons, van sortir llançats cap a fora de l'avió i això els ha salvat. De l'avió només queda sencer la part de la cua. Al llarg de l'any han anat desapareixent les restes i actualment no hi queda pràcticament res, excepte potser algun tros metàl·lic del fusellatge. No existeix cap memorial en record de les víctimes.